Era complicació amb un altre president, molta marxa d'altra colla, de molta gent, gent que se volia estabilitzar com si fos una colla de 6 de 7 pisos, no tenia ganes de pujar. Per què? Perquè tampoc hi havia molta gent per pinya. Llavors la cosa s'estava estabilitzant i fins que no van tindre un esclat de la gent, no va poder sortir a fora. O sigui, de dir, escolta, anem a tirar-lo més a fora, anem a fora, pisos més alts. Llavors el Jordi Sampere va dir que volia presentar-se a la presidència i jo li vaig dir que tenia tot el meu suport, que jo l'ajudaria a tot, i jo vaig agafar una vicepresidència i tot és un cúmul de coses. Però bueno, com a la presidència, la meva presidència, jo me poso un 4. Un 4. No sóc una persona de posar-me una nota molt alta quan no arribes a un nivell que tu, en aquell moment, jo pensava. Però bueno, però era una transició. El moment determinant era intentar que la colla encara estigués a flot. O sigui, no era un castell que feien castell de 6 i de 7, sinó el nostre término era mantindre que la colla es continués. Que la colla continués. Ese era el nostre terme. O sigui, que se fessi, si en aquell moment se fessi fet un 4 de 8 descarregat, me veu donat igual. Me veu si donat igual. El moment era que la colla se constituïssi consolidada, que era el meu hàbit. Perquè la colla, o sigui, estava en un punt que jo, quan vaig entrar a la colla, va haver uns problemes molt grossos amb un altre president, i jo quan vaig veure el diari Sabadell que posava els castellers de Sabadell fan llenya en primera plana, allò va ser molt fort. Allò va ser molt fort. Llavors, tot va ser un conjunt d'anècdotes, de coses, i el suport de molta gent que van continuar intentar tots, intentar tirar la colla endavant.